ciutadans a través del procés participatiu endegat pel Departament d'Afers Exteriors i Participació. Passo a llegir la primera de les preguntes de la usuària Esther Villalobos, que pregunta: quan els ciutadans que viuen a Barcelona ciutat podran anar a les altres àrees sanitàries on la desescalada ha anat molt més accelerada, per exemple les Terres de l'Ebre, i quan podrem viatjar a l'estranger? Bé, bon dia a totes i a tots. En principi, la mobilitat està prevista a partir de la fase 3, segons la normativa decretada pel Govern d'Espanya, i a partir d'aquí no ens podríem moure de la nostra regió sanitària fins que no arribem a la fase 3, com altres territoris, que per exemple com el que cita Terres de l'Ebre ja està en fase 3. Esperem a veure si podem al llarg d'aquesta setmana fer una actualització de dades i potser a veure si es pogués avançar o no es pogués avançar. Ja ho veuríem, perquè ens hem de marcar que el dilluns de la setmana que ve és 21, estarem a 2 dies de la Revetlla de Sant Joan, estarem a 22, si no recordo malament, estarem a la Revetlla de Sant Joan, i per tant a partir d'aquí haurem de trobar aviam l'encaix, com ho podem fer per conviure aquesta Revetlla de Sant Joan amb la lluita per la Covid i també aquesta mobilitat pel territori català. L'usuari Xavi Lac pregunta: s'estan prenent mesures per evitar que els ciutadans es vegin extremadament perjudicats pels controls policials que es realitzen des de l'estat d'alarma? Em refereixo als controls on els ciutadans s'han d'esperar més de 2 hores quan van o tornen a treballar. En aquests casos, qui és el responsable d'avaluar si s'està fent més mal que bé a la ciutadania i suspendre l'operatiu? Bé, Xavi, quan es fan aquest tipus de controls, igual com els altres controls, no són per empipar, no són per molestar, no són per emprenyar ningú. La veritat és que aquests controls es fan bàsicament per comprovar, en aquest cas, si les mesures restrictives que ha suposat aquesta lluita contra el Covid, que ens ha suposat a tots els ciutadans, si es van complint aquestes mesures. I per tant, ja sé que generen algun que altre malestar, algun que altre empipament, però són mesures que hem d'anar prenent, malauradament. Per què? Perquè hi ha algú que decideix saltar-se el confinament, saltar-se aquestes mesures i ens posa en risc a tots. I per tant, els cossos policials el que fan és vetllar per la seguretat de tots i totes, i això vol dir que s'han de fer controls. Lamento també els perjudicis que provoca aquesta situació, però són mesures que hem d'anar prenent. L'usuari Pere Vila Frigola pregunta: bon dia, honorable conseller Buch, felicitats per la feina que feu en moments tan difícils. Com a un dels municipis petits de la Garrotxa, ens calen més Mossos per controlar la zona. Els que tenim són fantàstics, però no poden arribar a tot, i els ajuntaments no tenim recursos humans per donar-los suport. Els veïns s'ho mereixen i en moltes ocasions ells no ho entenen. Una abraçada. En Pere té raó. De fet, quan vaig entrar a conseller, tot just ara fa 24 mesos, vam xifrar la manca d'efectius de Mossos d'Esquadra concretament amb uns 2.000, més o menys. Hem de comptar que a Catalunya, des d'una fórmula que es va aprovar l'any 2006, tenim a l'entorn d'uns 18.000, just per sobre, 18.200 més o menys, Mossos d'Esquadra a Catalunya. En el moment que vaig entrar no arribàvem, pràcticament estàvem a l'entorn dels 16.000. Aleshores, a marxes forçades hem tirat endavant promocions a Mossos. Hi va haver-hi 8 anys concrets, 8 anys que no es van fer cap promoció. Nosaltres ens vam trobar una que va començar el conseller Jané, la va continuar tirant endavant el conseller Forn, i d'alguna manera l'any passat, el juny de l'any passat, ara fa un any, van sortir de l'Institut de Seguretat Pública després de la formació corresponent. Per tant, durant aquest temps, des que vam xifrar aquesta manca d'efectius, el que vam fer hem estat tirant endavant 2 promocions de 750 persones cada una, per tant 1.500 Mossos, que més els 500 que he dit abans que estaven aquesta promoció que va començar el conseller Jané i va continuar el conseller Forn, i arribem a aquests 2.000. A ningú se li escapa per això que en aquests 2-3 anys també hi ha hagut jubilacions, hi ha hagut baixes, llargues malalties, que també ens fan baixar el número. Per tant, constantment hem d'anar renovant el cos de Mossos. També ens passa el mateix, i també podria donar les mateixes dades pel que fa al cos de bombers de la Generalitat, que durant molts anys no es van fer promocions, i aquest govern, el Departament d'Interior, ha tirat endavant 2 de 4 promocions de 250 persones cadascuna, per tant 500 bombers, 1.500 Mossos. Estem tornant a posar efectius tant al cos de Mossos com al cos de bombers, i a partir d'aquí, no només a la Garrotxa, sinó a tot Catalunya, tirarem endavant aquest procés de repartiment d'agents i intentar dotar totes les comissaries del nombre d'efectius corresponent. De mentre, què fem?
Doncs els agents que tenim se'ls demana que facin hores extres. Concretament, si no recordo malament, crec que era l'any 2019, es van comptabilitzar 500.000 d'hores extres per part del cos de Mossos d'Esquadra. Per tant, quan et falten efectius, els hi fas fer hores extres. Entenem que aquesta no és la solució és tenir el número d'efectius correcte i per tant doncs, estem formant agents, estem fent oposicions de Mossos d'Esquadra, també de bombers, per superar aquesta retallada de número d'agents. Usuari Lluís Mol pregunta: bona tarda, com a ciutadans, quina actitud hem de prendre davant d'altres ciutadans que no respecten les normes de seguretat i distanciament social establertes? Veiem cada dia a les xarxes enfrontaments amb aquests tipus de persones que tampoc volen col·laborar ni atendre raons. Potser avisar la policia és poc eficaç, ja que el temps d'actuació, com és natural, no és immediat i els, diguéssim, entre cometes, infractors ja hauran marxat quan despersonen a gent. Gràcies. Bé, potser en Lluís pensa que no és efectiu, però és que és el sistema. El que jo no puc dir és que la ciutadania s'enfrontin els uns als altres. Jo crec que aquesta ha de ser la línia vermella. No hem de propiciar enfrontaments entre uns i altres, entre veïns i veïnes. Per tant, quan hi hagi casos d'aquests, recomano trucar a la policia, trucar al telèfon d'emergències i avisar, preavisar i que la policia actuï, però evitar els enfrontaments entre uns i altres, entre veïns i veïnes. Usuari Ernest Kaplan: benvolgut conseller, en els darrers mesos s'ha criticat la posició del govern espanyol de militaritzar la resposta a la Covid-19. Hi ha alguna mesura a la Generalitat per exemple, traspassar efectius, pressupost, persones, equipament, etc., de la Brimo o l'Esarro a bombers o protecció civil? Bé, això no es pot fer. És com si ara vostè em plantegés d'agafar mestres i passar-los a fer de metges. Evidentment no tindrien ni els coneixements ni l'experiència ni haurien superat les proves corresponents per desenvolupar la feina de metges. El mateix ens passa amb els policies i els bombers. Els policies, els bombers, tenen una formació específica, tenen una formació singular que un cop l'han obtingut fan una sèrie de proves i si les aproven aleshores són policies o són bombers. Però no és una formació igual, no? Un bomber doncs, té un treball, unes tasques que són absolutament diferents del que és un policia. Per tant, no podem moure funcionaris d'un cos a funcionaris d'un altre. A més, estem parlant de dues tasques que són molt singulars, molt específiques i que d'alguna manera és impossible passar-los, a part de que també hem de pensar que estem parlant de funció pública i també estem parlant d'unes places determinades. Per tant, hi ha unes oposicions per fer de policia, hi ha unes oposicions per fer de bomber, igual com hi ha oposicions per fer de metge, per fer de mestre, per fer d'administratiu i, doncs clar, les oposicions que fan són per aquella plaça concreta, la de policia, que en aquest cas seria la Brimo o l'Arro, i hi ha altres oposicions per fer de bomber. Per tant, no es pot ni legalment ni per un tema de formació. L'usuari JPH pregunta: la meva pregunta és segurament massa genèrica i transversal, però el Departament d'Interior hi té molt a veure. El Glòria va ser un avís, el Covid-19 un altre més sever. Tenim la possibilitat de que Catalunya sigui un motor del canvi necessari, radical i urgent, fent honor a la seva tradició avantguardista? Fins quan seguireu fent ulls clucs a l'apocalipsi que ens cau al damunt? Gràcies per l'espai d'expressió i també per la improbable resposta. Improbable no, és probable i a més la faré ara mateix. L'usuari que JPH, no? JPH. Doncs aquest usuari, aquest conciutadà, aquest veí de Catalunya, la resposta li donaré. Una altra cosa és que sigui satisfactòria per vostè o no, però he de comptar que concretament pel que fa referència a vostè al tema climàtic, doncs és una gran preocupació. Aquesta setmana mateix jo he comparegut al Parlament de Catalunya per explicar quina era tots els treballs que s'havien fet i quina era la previsió que teníem per la campanya forestal, per entendre'ns, la campanya forestal del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya és la campanya que fem per fer front als incendis d'estiu. I vaig estar parlant constantment de canvi climàtic, vaig estar parlant constantment de desestacionalització, vaig donar unes xifres, per exemple, recordo que vaig explicar que el gener d'aquest any va ser el gener més humit des que es tenen dades i el mes d'abril va ser l'abril més humit dels darrers 15 anys. Però entre el gener i l'abril vam tenir el febrer, que va ser el febrer més sec dels darrers 15 anys. Per tant, tenim canvis que doncs són molt significatius i que tenen molt a veure, pel que em diuen els experts, amb el canvi climàtic. Per tant,
És un tema que no només s'hi ha de fer front, sinó que també estem treballant amb la realitat que ens suposa el canvi climàtic i tots els efectes adversius que ens provoca en les nostres vides com a persones humanes, però també en el nostre país. Jo li puc confirmar que des del Departament de Territori i Sostenibilitat el repte dels treballs pel canvi climàtic és un repte que hi ha un compromís elevadíssim. El conseller Calvet permanentment ens està parlant de sostenibilitat, ens està parlant de tots els passos que hem de fer, que hem de treballar per la lluita contra aquest canvi climàtic. I aquí és veritat que l'administració pot fer, però també hi ha un punt de compromís individual del planeta que deixarem als nostres fills, l'herència que donarem als nostres fills respecte a la qualitat del medi ambient, i per tant hem de fer esforços a nivell individual. Jo recordo el capità Enciam, quan jo era més petit, que ens deia que els petits canvis són poderosos. Doncs és evident que els petits canvis són poderosos. Per tant, si l'administració i la ciutadania anem de bracet i treballem conjuntament amb un compromís ferm contra el canvi climàtic, és evident que podem fer passos i que els hem de fer. Concretament, si no recordo malament, pel que fa al govern de la Generalitat, dins del pla de govern ja està previst un capítol específic en el treball contra el canvi climàtic. Tenim fins i tot una pàgina web, crec que és canviclimàtic.gencat.cat, en el qual podrà trobar, i també és veritat que l'any 2017, quan el president Puigdemont era el president de la Generalitat de Catalunya, el president de Catalunya, es va tirar endavant també una llei que la va pilotar el conseller Rull pel canvi climàtic. Per tant, tenim unes eines, tenim unes lleis, tenim un compromís. Ara el que hem de fer és cada dia exercir-lo per la lluita contra aquest canvi climàtic i deixar un millor planeta pels nostres fills. Aquesta pregunta correspon a dos usuaris, l'Antònia Martínez i la Cristina. En cas de rebrot a la tardor, el Departament treballa ja en algun pla que suposi una preparació de mitjans i recursos necessaris als ajuntaments que calgui planificar en temps? També sobre un possible rebrot, hi ha un altre usuari que pregunta en aquest cas si seguirem supeditats a l'estat espanyol i a la seva gestió del Covid. Bé, començo per la segona. Hem vist quina ha sigut l'actitud del govern d'Espanya, que ha sigut que Catalunya va començar a prendre decisions difícils. Concretament, si se'n recorden, va ser el confinament perimetral de la Conca d'Òdena, donat que allà teníem un focus diferenciat del que era la resta de Catalunya, i per tant vam decidir confinar aquell territori per evitar aquesta propagació de la Covid. Aquesta decisió la vam prendre un dijous i l'endemà des de Madrid ja se'ns deia que es tiraria endavant un reial decret d'estat d'alarma en el qual se'ns prendrien les competències, que són competències que al llarg dels anys Catalunya ha tingut i ha exercit, crec, amb una alta qualitat. Si se'n recorden, el divendres es va fer l'anunci, el dissabte va haver Consell de Ministres, però fins diumenge no es va poder aprovar. Per tant, la feina no estava preparada, va ser molta improvisació, que el reial decret, i va sentar precedent per totes les setmanes següents que hem anat vivint fins ara. Per tant, quan Catalunya començava a prendre decisions, Espanya d'alguna manera ens va prendre aquestes competències. Això ens va suposar que no poguéssim exercir les nostres competències, les nostres decisions d'una forma normal i habitual. I si hem de recordar que fa 10, 11, 9 setmanes, quan la Generalitat de Catalunya, des d'aquesta mateixa sala, jo mateix, o la companya consellera de Salut, Alba Vergés, o la companya també consellera de Presidència, la Meritxell Budó, o fins i tot el mateix molt honorable president de la Generalitat, fèiem propostes i rebíem un no. De Madrid rebíem un no. Ens van prendre les competències i quan fèiem propostes del que nosaltres volíem decidir, el que nosaltres volíem traduir una resolució perquè es complís a Catalunya, rebíem un no. Al cap de pocs dies, al cap de poques setmanes, el que veiem era que estava escrit al BOE la nostra proposta. Per tant, ens ha fet anar també tard totes les decisions que s'han pres des de Madrid. Per què? Doncs perquè si les haguéssim pres nosaltres, sense aquesta subordinació que se'ns va obligar des de Madrid, doncs segur que haguéssim pogut anar molt més ràpid a l'hora de prendre les decisions. Per tant, no sabem com actuarà Madrid. Ja hem vist quina és la seva actitud. Des del 155, que ens van prendre les competències, ara hem vist aquest reial decret d'alarma, no sabem com continuar actuant, però jo el que reivindico és les competències que té aquest país, que ens les hem guanyat, que són nostres, que no ens les paguen com ens les han de pagar, perquè l'estat espanyol ens deu molts diners,
molts diners perquè ara ens les torni a prendre. I hem demostrat que nosaltres tenim capacitat per prendre decisions i, encara que siguin difícils, posar-les sobre la taula i posar-les en pràctica. I pel que fa a si estem preparats per un possible rebrot, doncs miri, jo li puc dir que tota l'experiència, bàsicament ara estaria parlant del que fa el Departament de Salut, no? Que és la pregunta que em fa. Doncs tota l'experiència que hem tingut allà d'aquestes setmanes, evidentment és el nostre background, el nostre coneixement, l'expertesa que hem pogut aprendre durant aquestes setmanes, doncs és evident que no la podem llançar per les escombraries, sinó que ha de formar part dels plans que hem de tenir pels casos que esperem que no sigui així, però hem d'estar preparats de possibles rebrots. Per tant, jo li confirmo que el Departament de Salut està treballant permanentment i té preparats els possibles rebrots que puguem tenir. També ho fem des del Departament d'Interior, així com des d'altres departaments, i crec que també els ajuntaments estem tots preparats. Ja hem vist, no? Ja hem vist quina era la situació i què podia comportar que la pandèmia es propagués d'una forma important, que ens ha suposat, doncs miri, ens ha suposat el tancament, el confinament, tancament d'empreses, ciutadans que patíem pels nostres llocs de treball, hem perdut éssers estimats, persones que ni tan sols ens hem pogut acomiadar, però eren persones que ens han deixat, una generació de gent gran que ens ha deixat. Per tant, tota aquesta feina que hem fet no ha estat en va. No ho ha estat per ara i no ho ha d'estar pel futur. Per tant, sí, els plans estan preparats perquè en el cas que tinguem un rebrot afrontar-los de la millor manera possible. Usuari Joan pregunta: m'agradaria saber si des del Procicat s'està treballant en un document pel bany en gorges i rius per aquest estiu. La setmana passada vau publicar el de piscines, però crec interessant que se'n publiqui un per aquest tipus de banys, que crec que hi pot haver més risc. Potser el que cal és que aquest estiu es prohibeixi, no ho sé. Principalment a la Garrotxa, els ajuntaments ja s'estan movent per permetre-ho, però cadascú a la seva manera. Moltes gràcies i felicitats per la feina. Joan, està publicat, està publicat un pla de desconfinament, concretament dins dels plans de desconfinaments que tenim aprovats pel Procicat, que afecta llacs, rius, les aigües interiors, per entendre'ns. Els plans de desconfinament que es van aprovant tenen un pas previ, que és l'elaboració, que el fa el mateix departament o fins i tot el món local, els ajuntaments. Aleshores, a partir d'aquí, el Departament de Salut i el Departament d'Interior li donen el vistiplau, o si hi ha alguna correcció, doncs es fan les correccions corresponents, i un cop s'ha fet tota aquesta feina s'aprova pel Pla d'Emergències de Catalunya, que és el Procicat. Un cop s'ha aprovat, queden publicats. Si vostès entren a la pàgina web del Departament d'Interior i van concretament a la pestanya de Protecció Civil, dins de la pestanya Protecció Civil veuran que hi ha un espai específic que és Covid-19. En allà trobarà les fases, les preguntes i respostes, i també trobarà els plans de desconfinament que es van aprovant i per tant van donant les pistes, van donant aquest marc normatiu per fer front a aquest desconfinament. També li he de dir que és cert que la Generalitat no té les competències absolutes de tot i per tant a vegades són marcs normatius, són recomanacions que aleshores els ajuntaments poden agafar o no poden agafar, s'hi poden acollir o no s'hi poden acollir. Per tant, estem aquí, nosaltres estem fent el que és el marc normatiu, i a partir d'aquí hi ha elements que els ajuntaments sí que poden singularitzar, perquè és evident que a Catalunya, dels 947 ajuntaments que hi ha a Catalunya, dels 947 pobles que hi ha a Catalunya i ciutats, no tots som iguals. Per tant, cadascú també s'ha de poder ajustar a la seva realitat. L'usuària Montse Barbosa pregunta: la meva pregunta està relacionada amb les distàncies físiques en activitats artístiques. Sabem que la distància física de seguretat són 2 metres. Pensant en activitats que generen moviment i pensant en calcular 4 metres quadrats per persona. Des del Procicat i del Departament de Salut s'ha valorat o estudiat els metres quadrats necessaris per poder realitzar activitats en grup de música, teatre i en grans formacions instrumentals o cors? La pregunta seria si es disposa de l'espai i mesures de seguretat suficients, es podran fer activitats en grup? Quin és el criteri que primaria, l'espai o la ràtio? Moltes gràcies, conseller. Montserrat era? Sí. Montserrat, sí, els plans que estava explicant ara fa tot just un moment respecte a les aigües interiors, doncs concretament s'està treballant un des del Departament de Cultura pel que fa a les arts escèniques i la cultura popular. També s'està treballant, és veritat que, bé, segurament està en el procés. Jo crec que el Departament de Cultura ja el té elaborat, ja l'ha
traslladat cap al Departament de Salut i Interior, i a partir d'aquí doncs, segur que s'estan fent doncs, aquests retocs per ajustar-se també i tenir un cert relat, perquè també hem d'entendre que l'objectiu és que tots els plans que anem aprovant tinguin un cert relat que sigui per tots igual, no? No s'hi valdria que diguéssim en aquí una distància determinada i en aquell pla una distància diferent, no? O unes condicions en aquí i unes condicions diferents en allà. Hem de buscar també tenir en compte la singularitat de cada pla que tenim, o de cada especificitat que tenim, o de cada competència que tenim, o de cada realitat que tenim, les hem de tenir presents, però hem de mirar que hi hagi un relat comú per tothom, perquè si no també la ciutadania també ens diria que bé, doncs, els plans que fem no serveixen per res, perquè si estic aquí i puc fer això, si estic allà i puc fer d'una altra manera, doncs evidentment genera molta confusió i inseguretat. I no cal tirar massa enrere amb totes les visites que hem fet amb els alcaldes, visites telemàtiques que hem fet amb els alcaldes i alcaldesses de Catalunya, més d'una vegada el món local ens ha traslladat una sensació que teníem nosaltres, que era així, que quan tens les franges, els horaris, els quilòmetres que pots sortir, les condicions i tot, al final molta part de la ciutadania doncs, tenia un desconcert de tot plegat i no sabia si podia sortir a fer esport, si podia sortir del municipi, si s'havia de quedar a dins del municipi, quines hores, i tot això va generar molta complexitat. Aquí la Generalitat estem treballant, a part dels plans de desconfinament, també estem treballant per unes normes senzilles, unes normes fàcils que d'alguna manera també tots puguem complir i no ens generi aquests maldecaps que hem tingut al llarg d'aquestes setmanes amb tots els BOEs que s'han anat publicant. Usuari Jordi, benvolgut conseller. Ja sé que depenem de Madrid per tot, però no puc evitar de preguntar-vos per què no poseu tots plegats més confiança en la majoria d'edat dels ciutadans de Catalunya. Ara, un cop es veu que la incidència de la pandèmia està decreixent, deixeu de tallar tant les llibertats individuals i doneu confiança als catalans que hem demostrat a bastament que sabem ser prou responsables. Deixeu de prohibir, maltractar i imposar restriccions per la força, moltes vegades a criteri de l'uniformat de torn amb criteris sovint qüestionables. No es tracta d'obligar ningú a deixar d'estar confinat o de prendre totes les mesures de seguretat que estimi convenients. Es tracta de fer servir el seny i la capacitat de responsabilitat dels ciutadans en el seu fer diari. Som molts que no estem disposats a acceptar cap nova normalitat, entre cometes. Volem tornar a ser plenament lliures i autoresponsables per nosaltres i pels nostres fills. Bé, Jordi, des d'aquesta mateixa sala, si has pogut anar seguint totes les compareixences que he fet, o si les recuperes, m'hauràs sentit dir més d'una vegada que jo creia en una administració que confiava en la ciutadania. I així ha estat, i hem de confiar en la ciutadania. I crec que els catalans i catalanes hem demostrat, al llarg de totes aquestes setmanes de confinament, d'aquesta nova lògica, d'aquesta nova situació que hem viscut, jo crec que hem demostrat que la gran majoria ha complert i d'alguna manera aquesta responsabilitat social que hem tingut tots plegats ha sigut altíssima. Per tant, la confiança en la ciutadania hi és, però també és cert que tenim una minoria, una petita minoria, si voleu, immensa minoria, que s'ha dedicat a incomplir aquestes normes i posar-los a tots en perill. Posar-los tots en perill pel que fa a la propagació de la pandèmia. Per tant, s'ha hagut també de perseguir aquestes conductes irresponsables, incíviques i que no tenien aquest component de corresponsabilitat social. Però en cap cas hi ha hagut una desconfiança per part de la ciutadania, ni molt menys. I pel que jo puc defensar, humilment puc defensar, jo sempre he dit que, i crec que els 10 anys al capdavant d'un ajuntament també m'avalen, que la confiança en la ciutadania és plena, és màxima. Si no, no podem tirar endavant un país. Si l'administració no confia en les persones que viuen als seus pobles, ciutats, o fins i tot en l'àmbit de la Generalitat, amb les persones que vivim a Catalunya, doncs malament anem. Estarem construint un país de desconfiança. És al revés. Hi ha una confiança alta entre l'administració i la ciutadania i també, pel poc que pugui ser, també entre la ciutadania i l'administració. Per tant, en aquest cas, la pregunta la puc arribar a entendre, però quan se m'adreça a mi, jo estic més del teu costat, Jordi, que no pas d'un altre. Usuària Laia pregunta: l'obligatorietat de les mascaretes dificulta la comunicació a les persones amb pèrdua auditiva.
ja que aquestes atenuen el so de la parla i també eviten la lectura labial. Hi ha alguna possibilitat perquè, amb la col·laboració de la Federació AICE d'Implantats Coclears, puguem dotar totes les comissaries de mascaretes comunicatives transparents a atenció al ciutadà i als controls policials? Per quan una persona sorda sigui atesa, la gent en qüestió la tingui a mà i l'usi per facilitar la comunicació? I especialment també pels serveis d'emergència, quan siguin notificats que han de salvar una persona amb problemes de comunicació. Doncs m'apunto aquesta proposta, Laia. T'ho dic de veritat, és una proposta crec que molt interessant i la traslladaré als diferents comandaments dels cossos del Departament d'Interior perquè la tinguin present. T'he de dir que en el cas d'emergència o en el cas de seguretat, un efectiu de Mossos d'Esquadra, de policia local o inclús de bombers, doncs en el cas de que es portin mascareta i identifiquin que la persona no poden comunicar amb ella perquè la mascareta tapa el que seria la boca i per tant no es podien tenir aquesta lectura de llavis, doncs en un moment donat la mascareta es pot treure. De fet es pot treure guanyant major distància, és evident, per protecció, o sigui, la idea és que hi hagi comunicació però que no hi hagi propagació i per tant una proposta és aquesta i qualsevol agent de seguretat, d'emergències, inclús fins i tot els sanitaris també podien realitzar aquesta treure's la mascareta per poder comunicar-se amb una persona que malauradament no hi sent i per tant seria un sistema que podíem d'alguna manera ara mateix ja, si no s'ha posat en pràctica alguna vegada, posar-lo en pràctica, però la proposta que fas, de veritat, te l'agraeixo molt sincerament i ara mateix quan acabem la traslladaré tant al cos de Mossos com al cos de bombers. L'usuari JGP pregunta: bon dia, crec que n'està ben informat o comunicat. En aquesta mateixa pàgina he llegit: volem denunciar que no porti mascareta. Jo entenc que si hi ha una distància entre persones d'1,5 metre o 2 metres o més, no cal mascareta si no vols, o si portes mascareta no cal cap distància sense tocar ningú. Hem de comptar que és el conjunt de la mascareta, la distància i la higiene de mans, no? Si ara segurament no ho podeu veure, sí, ho veieu, no? Distància, mans, mascareta, nosaltres tenim posat això des de ja fa setmanes en els faristols i intentem fer molta pedagogia, perquè si guardem una distància determinada, concretament 2 metres, no? Algú parla de 1,5 metres, 2 metres, bé, en tot cas una distància en la qual aquestes micropartícules que emetem, els diferents cossos humans emetem, si hi ha prou distància aquestes micropartícules no arriben a una altra persona i per tant la malaltia, el virus, no arriba a altres persones si mantenim la distància. La mascareta, hi ha vegades que no podem mantenir aquesta distància, sigui perquè estiguem al tren, sigui perquè estiguem a l'autobús, sigui perquè anem a comprar o sigui perquè senzillament anem pel carrer i algú es creu amb nosaltres i per molt que et vulguis apartar, la vorera dona pel que dona, no? Per tant, la mascareta què ens ajuda? Doncs ajuda també a no llançar aquestes micropartícules i a protegir-nos de les dels altres. No sé si se'n recorden que hi va haver-hi al llarg d'aquestes setmanes un debat de si les mascaretes quirúrgiques protegien a tu dels altres o si eres tu que protegies els altres a tu. Hi va haver-hi un debat. Es va acabar ràpid quan vam dir és que si tothom porta la mascareta, tots estem protegits. Per tant, si tots som capaços de posar-nos aquesta mascareta, de mantenir aquesta distància i també és evident de tenir aquesta higiene permanentment de mans, ja sigui amb aigua i sabó, i tenim tutorials de com netejar. Jo vaig quedar parat, van fer els de Protecció Civil, crec que van fer un vídeo que es van posar uns guants de làtex de color blanc amb tint de color negre per veure aviam si et rentaves bé les mans. Està penjat a les xarxes socials, ho poden mirar, i t'adones compte que a l'hora de rentar-te les mans segurament no s'és prou intens, no? Segurament tots al llarg de la vida tenim pressa, rentem les mans ràpid, doncs ara hem de tenir aquest temps de rentar les mans i arribar a tots els punts per tenir aquestes mans netes, mans que toquen, mans que van a la cara, mans que toquen a altres persones i per tant hi ha també molt de risc de propagació. Per tant, si som capaços de mantenir aquesta distància, de portar la mascareta i de tenir les mans permanentment netes, doncs és evident que el risc de propagació minva moltíssim, ens baixa moltíssim. I aquest és l'objectiu. L'objectiu és que no tinguem més malalts de la Covid i que el sistema de salut pública no hagi d'absorbir a tants pacients per la Covid. Per què? Doncs perquè per molt que vulgui la Generalitat, per molt que vulgui l'empresa X o l'empresa Y, per molt que vulgui
l'hospital que sigui, per molt que vulguin, si nosaltres, les persones a nivell individual, no tenim aquestes mesures d'autoprotecció, és evident que el virus es propaga. El millor conductor d'aquest virus som els humans. Per tant, si els humans prenem aquestes prevencions, aquestes precaucions, si generem aquesta autoprotecció, és evident que el virus no es propaga. I quan tinguem la vacuna, doncs segurament tot serà més fàcil, però de mentre aquestes mesures són necessàries. Per tant, si hi ha distància no cal mascareta? En principi no, però jo no sé si tinc la distància ara mateix amb una persona i de cop i volta em passa algú altre pel costat. Per tant, portar la mascareta i genera molta incomoditat, i ho sé, i tinc 3 fills i sé que genera molta incomoditat i a mi també m'empipa i em molesta, però ho he de fer per protegir-me a mi, però sobretot també per protegir els altres que conviuen al meu entorn, veïns, companys de feina, companyes de feina o persones que coincideixo pel carrer o en el centre de treball. Usuari Josep Pons pregunta: hola, s'apropa Sant Joan i els malalts estem espantats. Jo sóc un home gran, jubilat i malalt. Tinc por de passar tota una nit sorollosa, amb estrès i nervis. El meu cor no sé si ho podrà aguantar. Senyor conseller, no podria mirar que no es tiren petards sota la nit? Sobretot les bombes sorolloses. A més de que pot ser una nit de contagis, pensi si us plau en els més vulnerables, els que ara més que mai necessiten descansar la nit. Li ho demano per favor. Moltes gràcies. Malauradament, Josep, no puc prohibir els petards i una revetlla de Sant Joan que és tan nostrada va relacionada amb la pirotècnia. De fet, jo sempre explico que la nit de Cap d'Any i la nit de Sant Joan és la nit amb més activitat pel que fa a la seguretat i les emergències. Per entendre'ns, de més feina aquesta casa, el Departament d'Interior. Les dues nits són les que es reben més trucades al 112, al telèfon d'emergències, per tant, són nits de molta activitat. Per què? Doncs concretament la revetlla de Sant Joan està associada a la pirotècnia, al foc, per tant, hi ha accidents i d'alguna manera més usuaris o més ciutadans truquen al 112 o requereixen els serveis de bombers per apagar focs si és que s'han iniciat o la policia per ajudar-los, pel que sigui, no? I també segurament tindran més entrades a les urgències dels hospitals. Per tant, és una revetlla que comporta un risc i a la vegada una incomoditat com és l'acústica que genera tota la pirotècnia, i li dic perquè al meu entorn familiar hi ha persones que ho pateixen molt també la nit de Sant Joan i d'alguna manera permanentment estem buscant alternatives com són auriculars per poder escoltar música i no sentir tots aquests sorolls. Busquem alternatives perquè és una tradició molt mostrada i crec que lluitar-hi en contra no serviria, sinó que és intentar buscar com adaptar-me a aquesta tradició, igual com tantes altres coses que ens passen a carrers de pobles i ciutats. Quan hi ha el ball d'embalat o quan hi ha alguna activitat i el tens a prop de casa, saps que aquella nit et genera una certa incomoditat. A partir d'aquí, jo el que sí li puc garantir és que aquesta revetlla concretament, si normalment parlem sempre de revetlla segura i per tant donem unes indicacions, unes recomanacions perquè pel que fa a la pirotècnia, els focs, es vagi amb molt de compte, aquest any serà una revetlla doblement segura, tant per la pirotècnia i els focs com també per la Covid-19. Per tant, d'entrada jo crec que és probable, que no li puc garantir, que ens baixi també el soroll acústic que puguem rebre amb una revetlla normal, tradicional de Sant Joan. Aquest any segurament serà una revetlla diferent. De fet, el Departament d'Interior apostem per revetles més de caire familiar, de grups reduïts, i aquest any celebrar-ho d'una forma diferent i esperar que l'any que ve tot això hagi passat i celebrar-lo d'una forma normal. Les preguntes que fa arribar l'Associació per a la Integració Laboral Mossos d'Esquadra amb Discapacitats. Com pot ser que ara com ara es vulgui fer treballar de forma presencial a aquells funcionaris que són personal de risc? Com pot ser que es parli de l'administració digital i del teletreball quan no hi ha material i molts dels accessos informàtics no funcionen o estan col·lapsats? Aquell funcionari que per causa de la Covid-19 adquireix una incapacitat permanent i per tant una discapacitat podrà ser reubicat a una plaça adaptada o se'l deixarà al carrer? Vostè considera que les sancions monetàries per incomplir l'estat d'alarma són la solució quan hi ha gent que té problemes econòmics per poder menjar? Considera vostè que tant el govern de l'Estat com el de la Generalitat de Catalunya han gestionat correctament aquesta pandèmia? Admet errors? Bé, en
fan moltes preguntes i moltes preguntes que segurament no els hi puc contestar perquè tenen una base legal i ara mateix doncs, jo no disposo tampoc de quins són els articles, però si és una associació de treballadors públics de ben segur ja les tindran i si no doncs m'emplaço a poder parlar o tenir una reunió amb ells si no sóc jo algú de l'equip del Departament d'Interior, sobretot pel que fa al tema de funció pública, de treballadors públics, no? Sí que alguna pregunta que em fa diu si ho hem fet tot bé i hem comès errors, doncs miri, jo soc dels que dic que cada dia cometo errors com a pare, cometo errors com a fill, cometo errors com a espòs, cometo errors com a amic, cometo errors com a germà també i també cometo errors com a conseller d'Interior, permanentment estic cometent errors, no? Soc una persona com qualsevol altra que comet errors. Intento que dels errors que cometo no tornin a passar i aprendre'n. Aquest és el meu objectiu. Per tant, jo d'entrada ja li dic, jo no soc una persona perfecta i si estic davant d'un departament com és el de Departament d'Interior o doncs, formant part d'un govern com és el de la Generalitat de Catalunya, ja li dic que tampoc no som eines perfectes executives de decisions, no. A vegades hi ha mancances i errors i crec que el president de la Generalitat va reconèixer públicament i va dir no tot ho hem fet bé. I jo ho faig ara mateix, no tot ho hem fet bé. Segur que ens hem equivocat, segur. Pues si vostè mira tota la fotografia a nivell mundial, no només a Catalunya, a nivell mundial de les decisions que han anat prenent els diferents estats, els diferents territoris, veurà que alguns han decidit cap a un costat, alguns cap a l'altre, alguns els ha funcionat millor, alguns els ha funcionat pitjor. Clar, jo entenc que sí, i retorno a una pregunta que me feien fa una estona de si a l'octubre estem preparats. Home, doncs miri, a l'octubre haurem après molt d'aquests mesos. Doncs si ara torno a la pregunta que m'està fent vostè, doncs jo dic que en funció de totes les iniciatives que s'han pres arreu, tots n'haurem après. I per tant, segurament si ara ens torna a venir una pandèmia d'aquestes característiques, que espero que no sigui així, o si tenim un rebrot, doncs segurament tots n'haurem après. Però és ben cert que una pandèmia d'aquestes característiques almenys fa 100 anys que no la patíem. I per tant no hi ha uns registres, no hi ha uns mètodes de treball associats a la realitat que estem vivint ara. Per tant, em pregunten, ho hem fet tot bé? Jo li dic, no, segur que hem comès errors. Aquí l'objectiu, crec, i és una filosofia de vida que tinc jo, és que si bé és cert que cometo errors, perquè jo cometo errors, perquè sóc una persona, sóc un ésser humà i cometo errors, el que he d'intentar fer és no cometre els mateixos errors l'endemà, intentar aprendre'n, i aquest és l'objectiu. Usuària Antònia Martínez pregunta: un cop finalitzi l'estat d'alarma i la policia local torni a les seves competències, el departament té previst algun protocol d'actuació per les policies locals per reduir contagi, com fetes massius, etc.? Bé, més que per les policies locals, per tots els treballadors públics, no? I aquí doncs, el que els explicava abans, que tenim un procediment de treball pel que fa al desconfinament i per tant l'adequació, si vostès busquen l'enllaç que els he comentat abans, veuran que hi ha algun pla de desconfinament, un concretament que és sobre els treballadors públics, no? I com han d'anar retornant aquests treballadors públics, deixant a part les especificitats, estem parlant de policia local, la pregunta és sobre policia local i per tant doncs és un element essencial i per tant doncs té una especificitat diferent del que seria una persona que fa una feina més de consergeria o d'administratiu o d'altres que són totalment necessàries aquestes feines, no les poso pas en qüestió, però si bé és cert que la seguretat i les emergències, igual com la sanitat, doncs són essencials, altres tasques no han sigut essencials i per tant han pogut quedar-se confinats a casa seva al llarg d'aquests 3 mesos, però ara estem retornant. En el cas concretament de les policies locals, doncs tenim el sistema de treball que és els departaments, diferents departaments del govern de la ciutat van treballant plans de desconfinament i tenim una altra pota que és el món local, que són doncs, les diputacions i les entitats municipalistes que representen els 947 ajuntaments de Catalunya que també van redactant, van preparant plans de desconfinament. És aquí on hem de trobar doncs, un cert relat entre el que faci el Departament d'Interior pels treballadors públics de l'àmbit de la seguretat, que seria el cos de Mossos d'Esquadra, amb també el que fan o haurien de fer les policies locals. I si podem trobar doncs, una forma de treball, si més no similar per tothom, jo crec que seria de sentit comú. Ara també li dic que cada ajuntament té unes autoritats, té unes competències que són pròpies i per tant per molt que la Generalitat li demani a algun ajuntament que actuïn d'una forma determinada en un lloc molt concret, doncs
l'alcalde o l'alcaldessa, el mateix ajuntament ens pot dir això és competència nostra i per tant decidim. I com que nosaltres, jo he estat el primer de criticar aquesta subordinació que el govern d'Espanya ha executat amb el govern de la Generalitat pel que fa a la lluita contra la Covid, crec que ara mateix el que he de fer és respectar aquesta autonomia, perquè no s'hi val criticar els de fora, però quan depèn de tu fer el mateix que fan els de fora. No? Per tant, aquí també deixarem que l'autonomia local, que cada ajuntament també pugui decidir i ajustar-se a la realitat del seu poble o del seu equip de treball que té. Passem a les preguntes no relacionades amb la malaltia de la Covid-19, que també ens han fet arribar els usuaris i que també es respondran. L'usuari Gerard pregunta: per a garantir el lliure exercici dels drets d'expressió i manifestació i havent-se publicat la segona condemna de l'inspector Jordi Arassa i per evitar els ascensos d'agents del cos de Mossos d'Esquadra amb pràctiques fora dels protocols d'actuació, quines accions concretes farà el Departament d'Interior? Bé, Gerard, aquí les accions que emprendrà el Departament d'Interior en un cas que està judicialitzat no són cap d'altre que seguir el que ens mani el jutge. Aquí estem parlant de treballadors públics, estem parlant de funcionaris que són treballadors públics i per tant tenen unes normes, tenen unes lleis que d'alguna manera també et marquen de com pots prendre decisions. Jo sé que és, i no sé si la pregunta, no sé si em feia referència, però ha estat qüestionat que si se l'havia sentit o no si se l'havia sentit durant tot aquest procés. Bé, això està sotmès a un règim de funció pública en la qual un treballador públic pot anar ascendint o pot presentar-se a oposicions. Unes oposicions en la qual el tribunal que acaba decidint qui aprova i qui no aprova està composat única i exclusivament per funcionaris. Hi va haver uns canvis normatius ja fa molts anys. Antigament els polítics formaven part d'aquestes meses de contractació, però fa uns anys enrere es va decidir que no, que només havia d'estar composada per treballadors públics, per funcionaris, i a partir d'aquí ells són els que avaluen si una persona que s'ha presentat a unes oposicions ha respost prou bé a les proves que se li han fet per poder accedir a aquella plaça. En aquest cas, estem parlant de Mossos d'Esquadra i l'ascens a inspector, l'ascens a sotsinspector, l'ascens a intendent, a caporal, són unes oposicions que es van fent, que es pot presentar tots els que la justícia no els hi prohibeixi, i a partir d'aquí, si demostren aquestes aptituds i aproven aquests exàmens que estan, repeteixo, valorats, controlats per mateixos treballadors públics, per treballadors públics, per funcionaris, si ho aproven, a partir d'aquí obtenen aquesta plaça. Concretament, en aquest cas es consideraria un ascens, però si s'hagués presentat a unes oposicions per fer d'administratiu o per fer de tresorer o de secretari o de mestre, el mateix cas seria, tant pel que fa a la policia com pel que fa a altres treballadors públics. Per tant, un cop ha passat tot això, si hi ha una sentència judicial que diu que s'ha de treure-li la condició al funcionari, que se l'ha de sancionar, que se l'ha de deixar tal qual, digui el que digui el jutge, és el que té l'autoritat competent per decidir. El que sí li puc dir jo és que el mateix comissari en cap va agafar que un cop es va conèixer la sentència, un cop es va tenir coneixement d'aquesta sentència, va agafar i el va apartar del lloc que estava determinada, se l'ha resituat en un altre lloc fins que no hi hagi algun jutge que digui de carregament se l'ha apartat del cos, que és l'únic instrument ara mateix que podríem tenir per si algun treballador públic, sigui aquesta persona o sigui una altra, se l'hagi d'apartar de la funció pública, de l'empresa de la Generalitat de Catalunya. Per tant, s'ha actuat de forma preventiva, a l'espera també de si hi ha recurs, si aquesta sentència és revisada o no, i tot el que pugui desenvolupar un procés que és paral·lel i que nosaltres el seguim estrictament des de ben a prop per saber com acaben aquestes resolucions. La usuària Yolanda pregunta: molt honorable conseller Buch, soc regidora del municipi d'Artesa de Lleida i m'agradaria saber si hi ha alguna forma en què un municipi de menys de 10.000 habitants pot tenir una policia local, ja que en els últims mesos hi ha hagut un augment d'actes incívics per part de la ciutadania. Sí que es pot, Yolanda. De fet, la llei diu que es pot tenir policia local a partir dels 10.000 habitants. Tampoc no estan obligats els municipis de 10.000 habitants a tenir-ne, però tampoc diu que queda prohibit tenir policies als municipis de menys de 10.000 habitants. O sigui que es pot tenir policia local. Hi
ha unes condicions que estan regulades amb una llei que doncs ara no la recordo, però te la podem facilitar a través de la Direcció General d'Administració de la Seguretat o fins i tot a través de la Direcció General de la Policia, que estan a la teva disposició, Iolanda, per donar-te tota aquesta informació. Hi ha unes condicions, hi ha d'haver una aprovació per ple, crec que aquesta és una aprovació que ha d'anar per majoria absoluta, hi ha d'haver un informe favorable de la Comissió de Policia de Catalunya. Bé, hi ha una sèrie de requisits, però sí que podríeu tenir policia local. L'usuari Josep pregunta: m'agradaria saber si la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, rebrà les millores econòmiques acordades en breu. Bé, si són les acordades amb aquest preacord laboral que hem tingut, el departament amb els sindicats, jo us puc dir que sí, perquè ja ha passat l'aprovació del Departament de Funció Pública, la Mesa de Funció Pública, ha passat tot, excepte una cosa molt petita, que serà que és una cosa molt menor, però pràcticament ha passat tot. Per tant, ja tenim el preacord, el tenim signat, tenim el vistiplau dels responsables màxims del que fa la funció pública, d'aquests acords que podem tenir l'administració amb els representants dels treballadors, els sindicats, tenim això, i a més tenim una cosa que és molt important, que és que tenim el pressupost aprovat, perquè hem de comptar que anàvem arrossegant el pressupost de l'any 2017, anàvem prorrogant, es va prorrogar el 18, es va prorrogar el 19, i per tant la realitat és que tenies un pressupost aprovat feia 3 anys, no? I que la situació ens havia canviat. Jo me'n recordo que vam fer una comparativa de la compra de vehicles, de tot en general, que clar, la vida s'ha anat augmentant i tu encara tens el pressupost de 2 anys enrere. Per tant, ens calia aprovar el pressupost. S'ha aprovat el pressupost de l'any 2020 i a partir d'aquí jo espero que un cop tinguem, que ja tenim el preacord sindical, el vistiplau de funció pública i el pressupost aprovat, ja poder signar l'acord laboral, que feia molts anys que no se'n signava un acord laboral, tant al camp de Mossos com al camp de bombers. Per tant, a partir d'aquí ja tot ja anirà d'alguna manera esdevenint i desenvolupant. Tot i que, si no recordo malament, amb la nòmina d'aquest mes de juny ja es comença a percebre alguna cosa molt concreta, però ara mateix no us ho puc detallar. Però sí, les mesures que tenim acordades i signades les anirem posant, es aniran desenvolupant el més aviat possible. Usuari Carmen pregunta: com i qui decideix quines persones seran identificades? Amb la vestimenta, edat, lloc on et trobes, la nacionalitat. Em refereixo a persones que no estan cometent cap delicte, que només passaven per allí. Bé, les identificacions estan regulades per llei, no se les poden inventar els agents. En tot cas actuen, i quan actuen han d'actuar amb uns motius determinats i s'han d'alguna manera referenciar amb la minuta o amb l'acte que s'acabi aixecant. Per tant, hem de comptar això, i en el cas que hi hagi algú que ho faci d'una forma no ajustada a la norma, evidentment té el seu procés d'avaluació o fins i tot si s'escaigués de sanció. Però el mateix ens passaria concretament amb les identificacions de la policia, com també en el cas de possibles males praxis en el camp dels mestres, en el camp dels metges, en el camp dels administratius, dels interventors, els secretaris, els enginyers, els arquitectes. Diguem-ne que està tot molt regulat, i per tant, quan un treballador públic fa bé la seva feina, doncs cap problema, però si la fa malament hi ha uns elements per corregir aquestes actuacions que poden acabar fins i tot amb la pèrdua de condició de treballador públic. Vull dir, hi ha un règim sancionador i per tant a partir d'aquí pot comptar que en el cas que algú faci malament la seva feina, en aquest cas si és policia, si és Mossos d'Esquadra, hi ha els elements de correcció d'aquesta possible mala praxis que té. Però ja li torno a dir, les identificacions es fan i estan molt regulades per quins motius es poden fer i per quins no. Volem acabar amb un agraïment final que també hem rebut de l'usuària Muriel, que ens diu: jo de moment vull donar gràcies de com s'està gestionant el tema de la Covid-19. Moltíssimes gràcies, conseller Buch i el seu equip. Gràcies Muriel, però les gràcies me'n quedo un trosset d'aquestes gràcies, però faré una cosa, la repartiré entre tots els treballadors públics del Departament d'Interior,
perquè també t'he de dir una cosa, que és que, bé, al llarg d'aquestes, crec que ja portem 13 o 14 setmanes, jo us puc dir la confiança i la satisfacció una vegada més reforçada amb tots els treballadors públics del Departament d'Interior, i parlo de Mossos d'Esquadra, parlo de bombers, parlo de protecció civil, parlo de tot el que és el back office, els treballadors que estan dins els edificis que no els veiem però que són necessaris perquè tot funcioni. Per tant, l'agraïment me l'emporto cap a tots els treballadors, els milers i milers de treballadors que té el Departament d'Interior, i els hi trasllado, d'una forma sincera, Muriel, i de veritat moltes gràcies a tu, però també moltes gràcies al conjunt de la ciutadania de Catalunya, al conjunt dels catalans i catalanes que, tot i el patiment, tot i l'estrès, tot i les dificultats que ens ha generat aquesta nova vida, aquest repte que ens ha plantejat el planeta, que és la lluita contra la Covid, jo crec que els catalans i catalanes majoritàriament hem fet la nostra feina, hem treballat en la lluita contra la Covid, i com deia abans, podem posar-hi molt nosaltres, però si el virus circula a través dels éssers humans, de les persones, doncs és evident que si tots no haguéssim fet la nostra part de feina, ara mateix estaríem en una situació molt més adversa. Per tant, l'agraïment de veritat a tots i totes, a tots els catalans i totes les catalanes.